Hem fet aquí al nostre laboratori una sèrie d'experiments amb ratolins en els que hem simulat les condicions que tenen els pacients d'apnea del son pel que respecta a la interrupció de la respiració, en particular de l'aportació d'oxigen, i vam comparar dos grups d'animals, un grup d'animals que respirava normalment i un altre grup d'animals que era un grup que estava simulant pacients d'apnea del son que estaven sotmesos a una interrupció de la respiració periòdica com la dels pacients. I vam induir-los càncer, un tipus especial de càncer, en aquest cas un melanoma, i vam comparar com progressava el creixement del tumor comparant el grup d'animals normals, els que patien la respiració espontània, i els animals que simulaven la respiració de l'apnea del son. I vam observar al cap de 3 setmanes que els tumors dels animals que simulaven els pacients d'apnea del son creixien d'una forma molt més ràpida i amb un aspecte molt més maligne que en el cas dels tumors dels animals que respiraven normalment. Això ens indica, doncs, que la hipòxia intermitent, que era l'únic factor que diferenciava els dos grups, és un estímul que promociona la velocitat del creixement tumoral, en aquest cas del melanoma, el qual ens fa pensar com a hipòtesi que l'apnea del son pugui ser una malaltia que pugui promoure el creixement tumoral. Després dels nostres primers treballs amb animals d'experimentació, hem volgut determinar si els resultats que vam obtenir al laboratori es reprodueixen en pacients. Per això vam establir una col·laboració amb el grup del doctor Nieto de la Universitat de Wisconsin, on es va estudiar com ha sigut l'evolució d'una cohort d'uns 1.500 pacients estudiats al llarg de 22 anys, i hem vist que al llarg d'aquests 22 anys la mortalitat per càncer és molt més gran en els pacients que tenien apnea del son que en els pacients que no tenien apnea del son. I a més que estava relacionat el risc de mortalitat per càncer amb la gravetat de la malaltia de l'apnea del son. Nosaltres també, a nivell de la Societat Espanyola de Patologia Respiratòria, estem desenvolupant un treball similar, de modo que hem estudiat més de 5.000 pacients amb apnees durant el son i hem vist la incidència de càncer. I hem demostrat que aquesta està aixecada. Ara, i això és molt important, la pregunta és quina implicació clínica té aquesta troballa? I en aquest moment hem de dir, no ho sabem, i d'aquí això ens porta a què? La recerca que hem de desenvolupar a partir d'ara és veure si el tractament de les apnees durant la son pot tindre un valor positiu amb l'evolució del càncer.